Un gol al minut 90 priva el Vilassar de completar el millor inici de tot el futbol català. Ni Girona, ni Barça, ni Espanyol i tampoc cap equip de primera, segona i tercera federació ha pogut guanyar els primers duels de 2024. Això sí, un dels que més a prop s'ha quedat és el conjunt del Maresme. L'inici del partit l'ha marcat un golaç antològic. Oriol Molins no s'ho pensaria dues vegades i faria un dels gols de la temporada. El jugador del Vilassar, provinent aquest estiu de l'Europa, és un dels claus d'Alberto Aibar al centre del camp i amb aquesta diana el migcampista demostra el bon moment pel qual travessa. I aquest gol ben aviat doncs ha ajudat. Nosaltres després hem intentat aguantar el resultat positiu fins a l'últim minut, que per desgràcia no l'hem pogut treure, però bueno, treure un empat en el camp del tercer i més amb l'any que estan fent, jo crec que també és un empat que positiu i que hem de valorar aquest punt. L'empat arribaria a una de les últimes jugades. La defensa vilassarenca deixaria un home sol al segon pal i Banyó no podria evitar la diana de Vilanova pel Tona. 1-1, el resultat final del partit de la jornada. Amb aquest punt acaba la primera volta a la tercera federació i la situació és difícilment millorable. Molt bona, molt bona. Som un equip molt humil, tenim dels pressupostos més baixos de la categoria, llavors hem d'acceptar que el més lògic era estar a la zona baixa. A dia d'avui estem en una zona còmoda, per nosaltres és una primera volta boníssima, que el difícil és intentar igualar-la, no?, per la segona volta i estar doncs, així, disfrutant de competir, d'anar guanyant partits i d'intentar salvar-te el abans possible per després, si hi ha opcions, pensar una altra cosa i si no, doncs, haver de fer la feina com toca. Posicionats a play-off, la Unió Esportiva Vilassar de Mar es posa l'etiqueta de la revelació de la Lliga. És capaç de competir amb qualsevol dels 17 equips de la categoria.